Warning, si eres alèrgic a les faltes d'ortografia i a les tonteries del Renao, no vegues este vídeo ja que podria contindre material ofensiu i causar-te una hèrnia anal molt dolorosa. Com soc? Pelailles! Què tal estem? Com va l'assunt? La veritat és que ja tenia ganes de fer un vídeo altra volta, no? Perquè des del 2015 que no fèiem vídeo, que no mos veiem les cares, i antes que res, feliç 2017, hòstia, ja feia un any que no mos veiem, Que gracioso! Bueno, va, hem de deixar-nos de tonteries, Volia fer que este vídeo fos un poquet especial per al començament d'any nou 2017, per lo tant vaig decidir que n'hi havia que fer la segona edició, la segona part, com vulgueu dir-li, de la sèrie No eres de Sueca sí, que ara s'ha convertit en una sèrie, vaig deixar-vos per així la primera part del vídeo, i per al que no sabia el que és el grup No eres de Sueca sí, resulta que és un grup de Facebook en el qual els habitants de Sueca, no tots òbviament, sols, és que mare meva, que dius, escriuen ahí el que es ve en gana. I anem a centrar-nos ja en el tema que han vingut a parlar en este vídeo, perquè mare meva, necessitava expressar-me d'alguna manera, i què millor manera d'expressar-me que en un vídeo, no? Per tant, vaig a centrar-vos primer en la història, perquè si no entendreu una puta merda, de manera que anem allà. La setmana passada va ser la cabalgata de Reixos, no? I ja cabalgata que van els reixets d'espajes tirant caramelos, cochinaetes per així per allà. Però què passa? Pues que Reis Magos no van eixir de la cabalgata i van eixir en el balcó de l'Ajuntament. I bueno, i això la gent es veu que no li sentava i la gent s'ha indignat, no sé per què, s'ha alterat la gent, la veritat es ve que és un tema, se diu educadament, que no l'ha agradat, que per favor que ho canvi per l'any que ve i tot això, i ja està, i se queda ahí el tema. Però no, la gent ha anat més allà, la gent ja ha anat a sistemes universals que dius, hòstia, però com pot eixir aquestes paraules del teclat d'este senyor, què tindrà este senyor en les connexions sinàptiques del seu cervell? Per tant, he seleccionat aquells comentaris que més van fer gràcia d'este tema de la cabalgata de Reixos, no? I anem directament al tema. Atenció a este que ve fort la xica esta, Señor regidor de festes, ¿necesita vostè ajuda? Li ho diu així, perquè té una maneta, no? I tot això. Ho dic per bé de vostè, perquè una de dos, o patirà un infart o passa de tot. No sé què vol fer-li esta senyora al regidor de que li patisca un infarto. Estem bé en i tal? Què mos passa en el terrat? Què vol fer-li al regidor de festes que li patisca un infart? Pobret, però si l'home vol fer tota la voluntat del món i així estan dient unes barbaritats que es toquen el colló dret. La gent i sa gent en aquí anava espentant per darrere. Això era apoteòsic, això era la Segona Guerra Mundial, s'estava fent en la plaça de l'Ajuntament de Sueca. No era una cabalgata de Reixos, era la batalla d'Alpansa, per lo menos. Estic pensant, no sé, una ocurrència. Prohibiran la plantada dels ninots de falles perquè cremar-los se considerarà herejia? La herejia és escriure esos comentaris que no tenen ni trellat, no tenen sentit. Què poc trellat? Algún diu que se siente indignada. Indignado me siento yo de llegir estes poc trellats de coses en el grup de No eres de Sueca sí. Pareix un grup de risa, pareix el club de la comèdia en versió 2.0. Le ves a cagar. Demà tots els xiquets al pediatre constipat que se s'han lluït de mal en pitjor. Jo l'altre dia vaig a urgències, no? I estava petat de xiquets, pareixia una guarderia això, tots plorant, mare meua. La xica de la limpieza estava en la fregona i que no podia eixir ja de l'aigua que n'hi havia de tants plors. Che, mira, quanta demagògia estic llegint. Tan difícil és el que s'està plantejant, tan complicat és viure una cabalgata amb eixes reixos desfilant i després un espectacle final apoteòsic. Claro que sí, una bomba en la plaça de l'Ajuntament, o jo que sé, un festival, el Tomorrowland de la plaça de l'Ajuntament, per favor. Estic molt preocupat per tots els xiquets de Sueca. Pareix que van a tindre un trauma de per vida. Claro que sí, de majors, quan tinguin 20 anys estos xiquets, allà al psicòlogo i diran que la veritat és que des de que no van aparèixer els reixos en la cabalgata i van aparèixer en el balcó de l'Ajuntament, que jo no he sigut una persona normal, necessito ajuda psicològica i, bueno, per això estic així. Però què tonteria és esta? Un trauma, el trauma el tinc jo de llegir aquests comentaris. Això sí que és un trauma. Estic anat al psicòlogo ja fa 2 setmanes perquè el cervell va explotar-me de tantes faltes d'ortografia que van a llaure en esos comentaris. Pues
les costaba poquito que hubiesen pasado los reyes en la cabalgata, madre meva. En cada comentari esteu cagant-se en el diccionari de valencià. A veure, vaig a buscar-lo un poquet, perquè això no té sentit. El director Josep Lacreu del diccionari en valencià estarà notant una perturbació en la fuerza lingüística valenciana que no será normal, por favor. ¿Cuántas faltas de ortografía, señor? Costaba poquito, y se costaba poquito, tan tradicional, tan espléndido, tan... que aus fer la cosa en cada recollons, recollons en cada quilo, en cada bol d'espècie al cap. Però com pot descriure la gent de tantes faltes d'ortografia? No, bueno, no és que siga jo un dramaturgo, no? Un lingüístico, però bueno, un poquillo de correcció, no? A veure, un poquillo de decència, que no està mal mai, no està mal. A mi m'agraden les gordes, les bruixes i tot lo demés. Passa algo... El senyor este vol recalcar que li agraden les gordes, les bruixes i tot el que siga. I si passa algo, pues que ell se sent xulo, se sent valent, en plan... I n'hi ha gent que escriu: recordeu, ull obert en les millors burgers. No sabem si obrir eixe dia així en burgers, no, és que no ho entenc, la veritat. La veritat és que no sé per què li s'ha donat tanta importància a tot el tema este de que els reixos no han aparegut en la cabalgata i han aparegut en el balcó de l'Ajuntament de Sueca. Bueno, sí, s'ha fet mal, si se diu en educació, i ja està, però bueno, el que no pot ser és que la gent s'altere tant i comencen a dir-li coses a este xic, a este el regidor de Vestes, que el pobre estarà ja hasta els collons ja de tant de comentari de merda, com ho està un servidor, no? Però bueno, no anem a enrotllar-nos ja més, espero que us hagi agradat, espero que s'hagi donat compte de la quantitat de faltes d'ortografia, el pobre, recordeu-se del pobre Josep Lacreu, que està en el diccionari de valencià, que està dient, mare meua, i ja està, espero que passeu una bona setmana, que ho hàgiu disfrutat, doneu-li a like, a favorito, a retweet, a la figa satia, i que se ho passeu bé, pelailles, i mos veiem en el pròxim vídeo, ja està, adeu.